Vale, Casa Girona. Estem aquesta part d'aquí, que és el jardí frontal. És una planta i dues plantes. Anem a veure la part de baix. Veus aquí una orientació que entra sol. La casa, amb la balconada aquesta. Tenim la part d'aquí del saló menjador. Un espai molt ampli. Cuina independent, amb porta corredera. A la part de baix hi ha el que és el saló menjador, com he comentat, i un petit aseo. Aquesta persella, pues, tot l'espai. I on ens pugem a la part de dalt. A la part de dalt tenim l'habitació de matrimoni. Un quarto de bany complet, un desván i una habitació individual. Està en una zona super tranquil·la i el riu està justament darrere d'aquest edifici.